comencem la reunió de Junta Directiva corresponent al dia 20 d'abril 2017, és l'acte 349, fent una petita rectificació que va apuntar la Carme, l'àrea administrativa, el punt 3.5. La Federació Entre d'Excursionistes de Catalunya ha tingut una evolució constant i evolutiva d'un excursionisme cultural a un excursionisme esportiu. Aquest excursionisme ha vingut donada per la pròpia societat, la qual demandava doncs, una activitat esportiva més important. No? Aquesta activitat esportiva ha vingut donada, doncs, com hem dit, doncs, per la competició. Una part important de les subvencions que reben com a federació esportiva doncs, va destinada a la pròpia competició i aquesta és la que ha afavorit doncs, que moltes entitats tinguin un al·licient més de fer activitat esportiva, combinant-la amb la tradicional de tota la vida, no? Activitats culturals, audiovisuals, caminades, festivals de muntanya, festival de cinema i, òbviament, doncs, aquestes competicions com poden ser les curses per muntanya, les quals ara està bastant de moda, i també les ultras. Aquesta àrea d'entitats és una entitat nova. Fa 4 anys es va muntar davant de la necessitat de tenir aquesta comunicació directa amb les entitats. Tradicionalment, la federació ha funcionat des de les vegueries o regions. Hi ha un veguer escollit per les pròpies entitats, és la federació en aquest cas no intervé en aquesta elecció, i mitjançant el veguer i les reunions de vegueries és la que recollim les necessitats de les entitats i alhora nosaltres expliquem quins són els nostres projectes o com les podem ajudar. Aleshores, en tot aquest ventall d'entitats, la federació el que ha de fer, d'alguna manera, intentar ajudar aquestes petites perquè tiren endavant i alhora no fer fre a aquestes grans que, evidentment, són potències a nivell esportiu. Nosaltres veiem un horitzó en el qual tenim moltes coses en comú i podem plantejar moltes solucions per lo que seria la societat catalana al respecte del descobert de la natura, on lògicament l'afect pot ser un factor aglutinant per aconseguir doncs, identificar aquestes sinergies entre clubs. No? I per tant, nosaltres estem disposats a col·laborar al màxim amb això. Ja que hem fet això, també hem arreglat una mica la cuina i hem arreglat la feina de l'àrea de territori, concretament l'àrea de refugis, inicia la seva tasca en aquesta legislatura amb un treball clar de potenciació de la marca xarxa de refugis de la federació. I un cop tenim aquesta feina pràcticament enllestida, amb l'edició d'una guia de refugis, amb l'edició de díptics, amb l'edició de mapes personalitzats de cadascuna de les nostres infraestructures, ens aboquem clarament a un projecte d'inversions a mig i a llarg plaç per adequar els nostres refugis. Les negociacions i la bona sintonia que tenim en el govern han fet que aquesta relació vagi més enllà i enguany doncs, la Secretaria General de l'Esport s'hagi compromès en fer una inversió en els refugis que tenim a Catalunya. Cert, l'aprovació dels pressupostos en possibilitat doncs, que en aquest 2017 la Generalitat tornem a impulsar doncs, inversió en instal·lacions i infraestructures esportives i inclourem doncs, que els refugis de muntanya, com també una instal·lació esportiva cada vegada doncs, amb més demanda, puguin també doncs, optar a recursos de la Generalitat per poder-se adaptar, modernitzar, reformar en la mesura del que ho necessitin. Vam rebre un encàrrec per part de la presidència de l'ERA de l'organització d'un esdeveniment que n'és relacionat amb un dels 12 camins europeus. Tant ens vam llançar que es va crear un programa, crec jo, molt professional i es va elaborar tota una sèrie de punts on havíem de ser presents, des de fires no massa grans, com pot haver estat una fira a Banyuls de la Merenda o esdeveniments tan importants com la trobada europea de senderisme que es va fer a Suècia, en la qual vam ser presents i és on es va difondre. El tipus d'esdeveniment europeu en el moment que està vivint el país crec que és idoni poder obrir aquesta finestra a Europa per mostrar una part del nostre territori i a la vegada doncs, un reflex de tot el que és Catalunya
i el senderisme, en aquest cas, ens ha vinculat el fet de poder-ho fer. Pràcticament 600 participants, 18 països representats de tota Europa. Tot això, doncs, gràcies a l'estaf professional de la pròpia federació, gràcies als voluntaris, gràcies a les administracions que ens recolzen. Una de les potes de l'àrea de comunicació, evidentment, és Vèrtex, per la connotació històrica que té. Enguany, l'any que hem acabat, ha fet 50 anys. I el que sí és un fet cert és que l'actualització de les xarxes, siguent molt més dinàmics, tenint gent que se'n preocupen i fent que les respostes i les incorporacions de notícies siguin immediates, ha fet que tota una part de gent més jove, més avesada en aquests camps, s'incorpori, vegi que és un producte de molt alta qualitat, amb un servei importantíssim, amb la incorporació de serveis com el Meteocat. La Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, com a referent esportiu, no cal dubtar doncs, que ho som esportivament, tant com a nivell de competició com les activitats pròpies que fan les entitats. Això significa que és important per la federació i pel país doncs, aquesta tradició que hem tingut sempre de la cultura. No? Una federació que va començar defensant els interessos del país, no només de la llengua, sinó també de la cultura i del patrimoni arqueològic, i ha estat l'evolució constant fins al dia d'avui. No? És una federació molt potent, a la qual n'hi ha 431 entitats afiliades i que han arribat gairebé als 39.000 federats aquest any passat, el 2016. En enguany, aquest 17, doncs, en el lema Volem fer el cim, doncs arribarem als 40.000 que anem en el bon camí d'arribar a fer aquest cim.